Com bé sabeu, soc professor i sempre porto aquesta llibreteta per apuntar els alumnes que es porten malament. Però, com podeu veure, no hi ha cap nom apuntat. No hi ha cap nom apuntat, perquè clar, precisament els meus alumnes es porten bé tots, perquè saben que si no els converteixo en conill. Però això serveix perquè llavors els que es porten bé diuen: i els nosaltres que ens portem bé, doncs els que es porten bé simplement puc fer així i aleshores els hi dono un d'aquests paperets també que es vegi clarament que són